amics i amigues? Com esteu? Nosaltres bé, gelats, però bé. Bé, ara mateix ens trobem a Lapònia, concretament a Muonio, frontera amb Suècia. Això d'allà és Suècia i això és on estem nosaltres, a Muonio. De fet, això d'ací és el riu Muonio. És perillós acostar-se-hi perquè no és com un llac. Els xiquets estan passant-se molt bé, estan entrant en calor, de la millor manera que saben, que és, doncs, tirant-se bacs i pegant-se galtades. I esta és la cabana en la que estem nosaltres. Vingueu, que anem a fer una room tour. Sí, millor que entrem perquè així fora estem avui a 30 graus de vell zero. Yolanda, obrin, per favor. El terra és tot de com es diu això? Radiante. Però anem a la important, que són els dormitoris. Els dormitoris, el que més crida l'atenció són els llits. Jo dic, siguem Finlàndia i la gent és més vikinga, seran llits grans. Grans? A veure el matalàs com és, perquè aneu a flipar. Vull dir, això és el llit, però el llit realment no és això, és això. La lonxa de queso extra. És una esponjeta. La part important, que mola de la casa, que mola molt, és la sauna! Tenim sauna. Sí, la sauna és una cosa com nacional. Ja ens han dit que en depèn d'una bona sauna, que és una cosa molt típica. Tenim una sauna dins la cabanya. La sauna és una passada. Què fa? La sauna, que està superguai, on d'ací mola, perquè pots obrir la finestra i agarrar un poc de gelor, perquè ens han dit que una cosa molt típica de Finlàndia, de les saunes, és que la gent està així dins, vinga la suor, i ixen fora. Pero el cambio de temperatura, eso te activa mogollón. Ens farem una sauna i veurem qui és el valent que ix ahí fora. Segur que ixiré jo, que sempre ho tinc que fer jo tot. Sí, no creo. Y lo otro, el calor. O sea, Bueno, yo no he pasado más calor en mi vida que mira que que nos en hemos metido Finlandia. bufandas, calcetines, no sé qué, pues hemos echado en manos una manguita Sí, corta perquè dins de para les estar en la habitacions, jo de cabaña, fet ara estic morint-me de calor, dins de les habitacions te mors de calor. Y estás igual a 22 grados, te asas, y aquí estás a menos 30. Clar. La persona se vuelve loca. La persona se vuelve loca. no ho controla. Tenim molta il·lusió perquè hem de fer moltes coses. Anirem amb moto de neu, un trineu de gossos, lo més important. Descubrir la casa de Papá Noel. Bueno, i una cosa també, que és un poc la il·lusió de la meva dona, que hem vingut realment més per això que per el tema de Santa Claus, és veure les aurores boreals. Es una obsesión. Pero todo es es muy difícil de ver, nadie te lo asegura. Yo estoy empezando a creer que es como el Papá Noel. O sea, que las auroras es el Papá Noel de los adultos. Ay, igual la verás, igual no. Ja veurem, perquè al pas que anem, tinc quimera jo, que l'única aurora boreal que veurem serà la dels quadros, perquè damunt ho refreguen, està tota la casa plena de quadros d'aurores boreals. Allà on mires una aurora boreal, com... En fi, bueno, xiquets, estigueu pendents de les aventures.